L'Anglès amb Busquets, la passada de Busquets per Messi, Messi a la frontal, continua Messi, Messi a l'interior de l'àrea, la posa per Alba, la centrada d'Alba, Dembélé, el porter la treu, Griezmann, gol! Del Barça! Antoine Griezmann! Oportunisme pur d'Antoine Griezmann! Passada des de l'interior de l'àrea, guanyant la línia de fons de Jordi Alba per Dembélé. La rematada de Dembélé, que la rebutja el porter. La pilota queda morta a la frontal de la petita i amb l'esquerra Antoine. Gol del Barça. Gol importantíssim d'Antoine Griezmann. 38 de la primera part. Reial Societat 0, Barça 1, Griezmann. Pilota per Messi, Messi per dins, continua Messi, arrenca Messi, encara el defensa, se'l fa, continua Messi, la posa per Dest, perfecta, Dest encara el porter, la rematada, gol! Del Barça, gol de Serginho Dest, però l'assistència de Leo Messi és poesia pura. Rep entre línies, condueix la pilota un parell o 3 de metres, aixeca el cap, veu el moviment en profunditat de Dest. I la passada perfecta del petitó, del 10, del millor de sempre. És poesia pura. El deixa davant del porter. I la rematada creuada. Impecable de Dest per marcar el segon. Gol del Barça. Gol de Dest. El Barça vol la Lliga. El Barça va per la Lliga. El Barça no perdona. Reial Societat 0, Barça 2. Alba amb l'Anglès, el Barça està molt bé després de perdre la pilota, Pedri amb Griezmann amb Pedri el primer toc, Pedri pot fer l'obertura a l'esquerra per Alba, la passada és bona, l'autopassada d'Alba a l'interior de l'àrea, a veure Alba, continua Alba a l'interior de la petita, la passada enrere, la rematada de Dest, gol! Gol! De Serginho Dest a Noeta, gol del Barça! Excepcional la jugada de Jordi Alba per l'esquerra, marca clarament la seva posició a l'extrem per rebre, es fa una autopassada preciosa, canvia el ritme, supera el defensa, entra a l'àrea petita amb la pilota controlada, aixeca el cap, la passada boníssima per l'arribada des de la segona línia de Dest, gol! Gol del Barça, gol de Dest, molta atenció a aquest marcador, Reial Societat 0, Barça 3. Ara hi ha una passada per Messi a l'interior de l'àrea, la rematada de Messi, gol! Gol, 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 gol. Per què cal complicar-se la vida si amb un toc suau amb l'esquerra n'hi ha prou per fer gol? Per què una frivolitat si simplement tocant la pilota amb dolçor n'hi ha prou per fer gol? Passada en profunditat a l'interior de l'àrea de la Reial Societat pel jugador que ha defensat la samarreta del Barça més vegades en un partit oficial. Busquets aixeca el cap i veu el seu destinatari preferit, la toca amb l'interior del peu dret, Leo Messi la deixa botar, aixeca el cap i amb subtilitat, amb parsimònia, amb discreció, amb el toc subtil que només és a l'abast del millor del planeta Terra, marca el quart.
Avui Leo Messi feia història i ho havia de celebrar amb un gol, esclar que sí. Reial Societat 0, Barça 4, Lionel Messi. Espera, Dembélé! Gol! Doncs te n'anulen un per fora de joc, doncs en fas un altre que no genera cap tipus de dubte. Ara amb la cama esquerra, la rematada creuada, també a l'esquerra del porter, excel·lent. La Gardela de Dembélé. Gol del Barça. Gol d'Ousmane Dembélé. Festival golejador del Barça. Donòstia. Reial Societat 0. Barça 1, 2, 3, 4 i 5. Messi a Milà, Gilais li torna la pilota a Messi, Messi al balcó, continua Messi, la posa a l'esquerra de l'àrea per Alba, Alba a Riqui li torna la pilota, Alba la passada Alba enrere per Messi, la rematada i el gol. Gol, preciós del Barça. M'encanta el que està fent el Barça avui. El partit feia estona que estava dat i beneït, però el Barça ha continuat buscant la porteria de Remiro. Excel·lent la passada de Riqui Puig en profunditat per Jordi Alba. Excel·lent la visió de joc de Riqui Puig. Jordi Alba, una altra vegada en profunditat a l'interior de l'àrea, aixeca el cap. I sabeu qui apareix a l'interior de l'àrea? Apareix ell, apareix el capità, apareix el Déu, apareix el petitó, apareix el futbolista dels 768 partits oficials defensant la samarreta del Barça. Rep una assistència meravellosa i, evidentment, Leo Messi al primer toc diu: celebrem-ho com cal amb una rematada de les meves. Gol del Barça, gol de Messi. Reial Societat 1, Barça 6. Mare de Déu.